La segua encesa inaugura cada any oficialment el Nadal. Alegra, por supuesto que sí. Me encanta porque te da algo de vida. Milers de llums engalanen de nord a sud els nostres pobles i ciutats, il·luminen els tradicionals aveig Así que cada día no puc evitar fer una foto a l'arbre. o els campanars, també regals i garlandes que decoren desenes de carrers, Fetjar pel poble i més ara en estos llums. tan brillants que costa decidir-se per una. Es que a mí la Navidad me gusta mucho y entonces todo me parece bien. Les llums no falten tampoc als pobles més menuts, Un poquito todo, los balcones. on envolten els arbres i adornen tot tipus de figures. Tots ne tenen els pobles menudets, moltes. Així lluïxen estes hores als seus carrers i places tot tipus d'icones nadalenques. Aquests veus per aquí que juguen i se fan 4 fotos. Son muy bonitas. Una injecció d'il·lusió en un any amb massa ombres. Todos los niños que han pasado un año tan malo. Me gusta la luz. Perquè el realment important Ilusión, esperanza para este año próximo. es mantinga igual de brillant.